Avui és un dia per sentir-nos orgullosos del tenis català, un dia en el qual 800 nens i nenes han vingut a les nostres instal·lacions. Volem treballar per fer el tenis cada dia més gran, però no podem obviar la solidaritat. La Federació Catalana de Tenis ha hagut d'estar al costat de la Marató de TV3. Volem que aquest tenis sigui un exemple per petits i grans i no obviem aquest tenis inclusiu. Aquest tenis inclusiu que ens fa ser coneixedors de que hi ha una altra realitat, el tenis de base, de professionals, però també d'una gent que ha de ser un clar exemple. Hem jugat amb tot tipus de nens, en tot tipus de nivells de tenis i la veritat és que hem anat passant amb diferents pistes, diferents nivells de jugadors i la veritat és que hem passat un matí molt agradable. Jo encantat sempre de jugar amb els nens petits i bueno, ja he vist que els encanta el tenis i això és el més important, o sigui que molt content. Avui m'ho he passat molt bé, estic entrenant un poquet amb la Carla Suárez i és la meva tenista preferida. El tenis és la meva passió i m'agrada molt aquest esport. Treballem tots plegats per tenir una federació amb valors i des de la federació només podem donar moltíssimes gràcies a tots plegats, tant a pares, mares, tècnics que han vingut i han fet avui un dia que sigui una festa del nostre tenis català. Des d'aquí us convido a tots els nens que practiqueu esport i que practiqueu el tenis. És un gran esport que a mi m'ha donat molt i us animo a que disfruteu d'aquest gran esport.